A partir d'ara, futur. Vull un partit modern i intel·ligent per a una societat valenciana moderna i intel·ligent. La primera medida será crear un programa de ayuda y asesoramiento permanente a todos los concejales de los ayuntamientos. Per a la formació i millor preparació dels nostres càrrecs orgànics i institucionals i per a la militància en general, crearé la Fundació per a la Formació y la Investigació Política. Para coordinar el mensaje y decirlo con la misma fuerza y contundencia de norte a sur, crearé la Secretaría de Comunicación Política. El nostre partit ha de ser una organització moderna i intel·ligent i, per tant, necessitem tindre agrupacions telemàticament modernes. Quiero una Secretaría Específica de Acción Política para pequeños municipios. Defense i defensaré la identitat del nostre partit, que siga de vanguardia i sempre d'esquerres. A partir d'ara, futur. Els socialistes hem de recuperar un pacte amb la societat civil valenciana. Hem de tornar a ser còmplices de la societat. Hem de tornar a ser corresponsables. Els socialistes som gent del poble i hem d'estar al costat del poble. El PSPV-PSOE ha de ser el partit que més separega la societat valenciana. Per això hem de donar protagonisme a joves i a dones. Per una part, crearem el Consell dels Joves, òrgan resolutiu vinculat directament a la Secretaria General del PSPV-PSOE. I per altra part, crearem el Consell de la Dona, un òrgan per a determinar l'estratègia i l'acció política en matèria d'igualtat. El partit ha de crear les estructures necessàries per a que tots puguem participar de l'acció política i social. Jo em compromet a crear la plataforma de l'experiència, un grup d'homes i dones per a treballar, per a ajudar i assessorar a la direcció política del PSPV-PSOE. La Comunidad Valenciana tiene que estar mirando permanentemente a Europa. Tenemos que ser los que lideremos el arco mediterráneo y convertirnos de una vez por todas en la puerta de Europa. Yo voy a crear la Secretaría para la Unión Europea, para defender los intereses valencianos ante la Unión Europea. Tenemos que convertir la Comunidad Valenciana en la California Europea. Tenemos que hablar de talento, tenemos que hablar de tecnología, tenemos que hablar de la excelencia, tenemos que defender el territorio y, sobre todo, tenemos que hablar de libertad. La nueva dirección política de los socialistas valencianos defenderá con contundencia los intereses valencianos en Madrid y en Bruselas. Yo quiero pactar las discrepancias. Nosotros tenemos que ser capaces de participar de la agenda política e institucional del Gobierno de España. La política desarrollada por el Partido Popular nos ha llevado a una sociedad excluyente e insolidaria. Nos ha llevado a un modelo de desarrollo económico insostenible. El abandono de los servicios sociales, la mala gestión de la educación y la sanidad nos empobrece como comunidad. Frente a un Camps continuista y gris, encontramos a un Romeu joven, fuerte y dinámico, con ilusión por conseguir una sociedad solidaria, integradora, moderna y vanguardista que basa su desarrollo en el conocimiento y en la ciencia. En el pròxim congrés del PSPV-PSOE, els socialistes valencians hem de provocar un canvi de cicle polític. Un canvi de cicle primer dins de casa, canviar les formes, canviar les actituds, per a mirar a la gent a la cara, per a eixir i canviar el cicle polític en la societat valenciana. Jo vull que iscam del congrés amb la convicció de tindre les idees clares, els projectes clars, els discursos i els missatges contundents. Jo vull que iscam del congrés amb els peus en terra, amb la cara ben alta i amb el cor a l'esquerra. Jo em presente a la Secretaria General per a optar també a la Generalitat Valenciana i ser qui li fique, amb l'ajuda de tots i totes vosaltres, el punt i final al cicle polític de la dreta valenciana presidida per Camps. Jo crec que amb l'ajut de tots, amb l'aportació de tots, amb la col·laboració de tots, vos puc assegurar que els millors anys del socialisme valencià estan per vindre. A partir d'ara, futur.